sóc la Mercè Canela, sóc escriptora i, a més d'escriptora, treballo com a directora de la revista Cavall Fort i de la revista El Tatano, que potser vosaltres coneixeu. És una feina que m'agrada molt i que em permet, a més, estar en contacte amb les coses que més m'agraden, amb molta curiositat, amb il·lustradors, amb escriptors, amb la ciència, amb la música, amb la literatura, i això és el que faig cada dia per guanyar-me la vida. Avui us vinc a parlar d'un llibre meu, L'Escarabat Verd, que és un llibre que vaig escriure ja fa anys i que parla d'aventures, i justament d'aventures que passen al mar. El protagonista és un nen que es diu Amrit i té aquest nom tan estrany perquè la història passa fa molts anys. Passa en una època en què hi havia els grecs i els cartaginesos manaven el mar Mediterrani. Això fa més de 2.000 anys, imagineu-vos. Però l'Enric ja era un nen molt valent i amb moltes ganes de córrer aventures i a mi em va agradar molt inventar-me la seva història, que té a veure amb un anell que és un escarabat verd, que té un secret molt important. L'escarabat verd passa 300 o 400 anys abans de Crist. És una època en què els grecs, la civilització grega estava en plena esplendor, els cartaginesos dominaven el comerç del Mediterrani, eren uns grans navegants, tant els grecs com els cartaginesos eren uns grans navegants. A mi em va agradar molt fer aquesta història en aquella època perquè jo vaig fer arqueologia, vaig estudiar arqueologia, m'agradava molt la història i m'agradava situar-ho en tots els detalls que vaig poder. Per saber els detalls, vaig haver de llegir molt. Vaig anar a la biblioteca, vaig llegir molts llibres d'història, d'arqueologia. Dels grecs se'n saben moltes coses, dels cartaginesos no se'n saben tantes coses, però algunes sí. Sap que tenien la ciutat de Cartago, de fet és on ara hi ha la ciutat de Tunis, que és la capital de Tunísia. Se sap que tenien un port militar tancat i que no hi podia entrar ningú perquè era el que feien servir per protegir les seves naus que viatjaven per tot el Mediterrani i molt lluny, molt lluny. Diuen que els cartaginesos van arribar fins a Islàndia. Això no se sap ben bé, però sembla que sí, que eren uns grans navegants. Per tant, jo em vaig haver d'estar unes quantes setmanes llegint moltes coses i apuntant-me moltes coses per després poder descriure bé el món per on va córrer les aventures l'Amrit, que tenia 12 anys, i un pare que era un dels comerciants més importants de Cartago. Els ports on, o les ciutats o les poblacions on va parar Amrit en la seva aventura, perquè bueno, si llegiu el llibre ja veureu que li passen moltes coses, sí que existeixen pràcticament tots. Hi ha dos llocs que me'ls vaig inventar. Un és una platja on va parar Amrit després d'un naufragi, que aquell, clar, és un lloc molt petit, representa que hi ha una cabana. Allò exactament, no sé si va existir o no, però probablement si no va existir aquest, en van existir d'altres que s'assemblaven molt. I després parlo de la ciutat de l'Argent, que és una ciutat que està al sud, a la zona de la Sierra Morena, que és al sud de la península Ibèrica. I el que se sap és que hi va haver una civilització molt important, que és la civilització tartèsica, però les ciutats d'aquesta civilització, de fet, no s'han trobat. Llavors, se'n parla, els arqueòlegs troben vestigis, troben ciutats, però ningú està segur d'on era, en quin lloc era Tartessos. I, per tant, jo m'ho vaig inventar una mica, però tots els altres llocs sí que existien. No ho sé ben bé, però jo crec que una de les coses que té el llibre és que és un llibre d'aventures. I les aventures ens agraden molt a tots. Vaja, a mi, quan el vaig escriure, si el vaig escriure és perquè a mi m'agradava molt llegir llibres d'aventures i em venia molt de gust escriure una aventura i inventar-me-la jo. Com que passa en una època històrica, jo penso que això també ajuda que no sigui,
que el temps, els anys que ha passat des que el vaig escriure, no pesin gaire. Si l'hagués, els llibres que són més realistes i que estan situats en una època actual, d'aquí uns anys, segurament ja els hi costa més, perquè hi ha moltes coses que han evolucionat i que el lector les sap. Per tant, ara un llibre situat als anys 70 no hi surt internet, evidentment, no hi surten telèfons mòbils, no hi surten ordinadors, no, i tot això ho pots trobar a faltar si penses que és un llibre que és actual, però falten coses que jo, per mi, són el de cada dia. En canvi, un llibre situat fa tants anys, fa milers d'anys, és igual, ha passat tant temps que en el fons ja no ens importa. I, per tant, jo crec que el que sí que importa és l'aventura, que l'aventura enganxi. Em costa una mica dir-ho a mi mateixa com ha evolucionat, perquè, a més, com que és una evolució i passa de mica en mica, no, a vegades, quan agafes llavors un text que s'ha escrit fa molts anys, te n'adones que hi ha coses que ja no les diries igual, que ja no les escriuries igual. I jo crec que el que he intentat amb tots aquests anys, clar, em vas aprenent. Vas aprenent, per exemple, a mesura que en saps més d'escriure, saps escriure més senzill. Que això costa molt, dir les coses amb el mínim de paraules, estrictament les paraules que són necessàries perquè s'entenguin i perquè tinguin força i perquè tinguin gràcia. Això crec que és una de les coses que aprenen els escriptors amb els anys. Al principi et costa més. Tu t'imagines una cosa, la vols explicar, però costa d'explicar-la. Aquesta és la gràcia també de fer la feina que fem, no? Jo crec que quan escrius en català, que és la meva elecció, és difícil. Hi ha alguns escriptors que han aconseguit, dedicant-se no només a escriure novel·les, sinó també potser fer periodisme o fer guions i fer altres, diversificant la feina. Jo, en el fons, fins a un cert punt, potser puc dir que vinc de l'ofici d'escriure, no d'escriure els meus llibres, però al final la feina que faig a Cavall Fort té molt a veure amb l'ofici d'escriure. He de fer moltes altres coses, no em passo el dia escrivint, que és el que potser m'agradaria, però en el fons he acabat podent fer dues coses que sí que van lligades. Tot i que dirigir Cavall Fort em representa tantes hores de feina que tinc molt poc temps per escriure i, per tant, ho he hagut de sacrificar una mica. He perdut temps per escriure les meves pròpies històries per poder fer o ajudar a fer Cavall Fort. És així. Bé, jo us animaria a llegir aquest llibre, L'Escarbat Verd, perquè és un llibre amb molta aventura. L'Amrit, penseu que just abans de començar el viatge més important de la seva vida, serà el primer viatge que farà amb el seu pare li dona un anell, que és l'escarbat verd, aquest anell en forma d'escarbat. Aquest anell té un secret, ara no us l'explicaré, perquè si no, no llegiríeu el llibre. I aquest anell que ell ha de guardar i que ell aconsegueix guardar en totes les aventures que passa, li porten molts i molts problemes i moltes coses que el porten a viatjar per tot el Mediterrani i haver d'enfrontar-se amb perills, amb gent dolenta i també trobar molts amics. Jo crec que us ho passareu molt bé si el llegeu.